I ara arriba el meu moment preferit del dia, el capvespre. M'agrada molt perquè pots observar com els animals que hem anat mencionant se'n van a dormir i apareixen altres que estaran actius gairebé tota la nit. Si ha plogut, a aquesta hora és habitual descobrir caragols, de moltes mides i colors, així com diferents espècies de llimacs. Tant els caragols com els llimacs són hermafrodites. Això significa que cada exemplar té aparell reproductor masculí i femení, tot i que habitualment necessiten un altre individu per reproduir-se. El primer que pots percebre és que, a mesura que passen els minuts, cada cop hi ha més silenci. Normalment, els últims ocells diürns en deixar de cantar són el pit-roig, el pardal i la merla. Pel que fa als rèptils, arriba l'hora de caçar dels dragons, aquests petits animals que podeu veure caminant per les façanes dels edificis. Tenen uns ulls molt grans, adaptats a la foscor, i unes potes amb coixinets especials que els permeten desplaçar-se per superfícies verticals sense caure. Entre els insectes, les cigales i els saltamartins deixen pas als grills, que comencen a sortir dels seus amagatalls. I no tenen l'aspecte del Pepito Grillo de Pinocho. De fet, s'assemblen molt més a una panerola. I si parlem d'insectes nocturns, també hem de mencionar les papallones nocturnes. A Espanya hi viuen unes 240 espècies de papallones diürnes i prop de 4.000 espècies de papallones nocturnes. Durant la nit es poden escoltar diversos rapinyaires nocturns. Com el xot, el mussol comú, el gamarús o l'òliba. Tout à l'heure, on a vu des exemples d'oiseaux diurnes et d'oiseaux nocturnes. Et si on tend un peu l'oreille, on peut entendre un peu une exception qui est le rossignol philomène, qu'on peut entendre de jour comme de nuit. La preuve en est qu'il est bientôt minuit 56 et qu'on peut encore entendre cet oiseau. D'altra banda, els rosegadors que comencen a aparèixer són el ratolí domèstic i la rata comuna. La manera més fàcil de diferenciar-los és per la mida. La rata és molt més gran i presenta una cua més gruixuda. I si mireu al cel, encara podreu descobrir altres mamífers, els ratpenats. Els ratpenats sont animals molt singulars. En effet, à l'instar des dauphins, ce sont des animaux qui vont utiliser le sonar pour pouvoir se déplacer et se nourrir. C'est un peu comme ça qu'on peut retrouver des pipistrelles en train de chasser au bord d'un étang ou le long d'une allée de platanes. Et ce qu'elles chassent, en général, c'est des insectes. Et c'est pour ça que leur régime alimentaire sous nos latitudes est plus proche d'une hirondelle que de celui d'un vampire. Aquest pertany a la família de rhinolophids. Podem saber quin és dins dels tres que podem trobar a Catalunya segons la forma de la cella. La cella era això que dèiem aquí, que si la veus així de perfil, pots veure que fa com dos pics, més o menys, no? És una estructura que els serveix per a l'hora de col·localitzar, rebre més informació. En aquest cas és la ferradura gran. Per lo que es diu ratpenat de ferradura és perquè si el veiem així com de frente, podem veure que sota la cella aquesta fa
la forma d'una ferradura. Bé, potser que ja és hora d'anar a dormir, que demà treballem. Sí. Esperem que a partir d'ara almenys reconegueu les espècies de les quals us hem parlat i que, quan pugueu, us pareu un parell de minuts, ja sigui al carrer, a un parc o al balcó de casa, per contemplar la fauna que ens envolta. Adeu.